Hem vist visible la situació de les carreteres i el tancament del trànsit pel desbordament de torrents. El Pla de Mallorca s'ha endut la pitjor part. Aquí hem vist torrentades i camps inundats a pobles com Vilafranca, Pina, Sant Joan o Montuïri, on han caigut al voltant dels 70 litres per metre quadrat a les darreres 24 hores. Sineu ha estat un dels municipis més afectats amb una pana elèctrica avui de matí i el desbordament del torrent de Sant Font que ha fet que s'hagi hagut de tancar la carretera en Petra en aquest punt i també la carretera que uneix el poble en Sant Joan. Ha estat una situació complicada, ¿vale? Entre el llum i a part d'això també les carreteres i tenien que evitar tot això. Hombre, t'has llegat moltes tones i aquí passa una cosa, que quan se'n va llum se'n va aigua i quan... I estàs, quedes, però vamos. Fins a 8 carreteres han tingut trams tallats de la circulació. Tot i la recomanació del Departament de Carreteres del Consell de Mallorca de tenir molta precaució a l'hora de circular, amb biconductors passant per trams especialment perillosos. A la zona del Mitjorn, les fortes pluges han tornat a fer de les seves. L'Estanyol de Llucmajor s'aixecava avui amb una calabruixada que s'ha anat repetint durant el dia arreu de la illa. A Campos s'han hagut de tallar les carreteres que connecten el poble amb Set Salines i Espalmer. Tot i l'aparent treva, és millor no baixar la guàrdia, ja que demà estarem en avís taronja per pluges.